si no se te veu? Hola? Estamos... Oh my God! Estic en directo! Mira, directo! Uala! Estamos en directo! Bé, nosaltres jo som la Gemma Moll, i ell és en Nil! I resulta que diumenge mos han convidat a anar de festivalàs! Oh yeah! Així que diumenge a les 5 estarem explicant uns quants contes, supos, no? Explicarem contes, no? Sí, perquè això ho sabem fer. Haguéssim de cantar, que va ser que no. Llavors nosaltres explicarem contes, perquè sabem explicar contes i en tenim un munt. Jo sé molt de cantar. Bé, ell sí que sap cantar. Ell podria cantar, jo quasi que millor que no. Llavors, bé, no sé, fem aquest directe també per veure què voleu que contem. Tenim mogollon de contes, a veure. Tenim per aquí Super Ratuli, una història, au, bona nit, un àrbol animalium, l'oruga impaciente, el llop, l'àrbol, au, bona nit. I tenim Minimalari, tenim en Pita el gat, tenim Max el valent, tenim contes per telèfon, tenim els contes per nens que s'adormen de seguida, tenim en Frederic, tenim la casa de ratolins, tenim els superpoders de... Com m'ajudes? Que se m'acaba. Tenim els superpoders, tenim les dues granotes, tenim els desigs d'en Coninot, també podríem comptar en Olivia, o també us podríem comptar en Joguet, o qui és aquesta bestiola, també tenim per... Bé, Tenim massa contes. tenim... Bé, no ho sé, no sabem que... Perdó, no s'està caient tot. Bé, bé, fem una cosa, bé, que estem ja, que ens han dit 5 minuts, i nosaltres, bueno, podríem allargar fins a hora d'anar a dormir. Fem una cosa, vos explicam ja un conte, així com perquè... Bé, ara ja ho he perdut tot. Estàs en Pit? Pit? On estàs? Un moment, ara... Estàs en Pit, el gat? Pit? Pit! Ai, mira tot. Va, vos contarem en Pit el gat, que mos el sabem superbé. És un... Bé, no tant, però bé, ho he dit. L'hem liada molt parla. Va, vos explicam el conte d'en Pit el gat. Pit és un moix molt especial. Un moix de color blau, un moix que du sabates blanques, però és especial perquè és un moix que no plora. És un moix optimista. Sempre veu la part bona de les coses. En Pit anava... Quina taburana! En Pit anava cantant pel carrer amb les seues sabates blanques noves de trinca. En Pit era superfeliç amb les seues sabates blanques noves de trinca. Era tan i tan feliç amb les seues sabates blanques noves de trinca que anava caminant i cantant la seva cançó. M'encanten les meves sabates blanques, m'encanten les meves sabates blanques, m'encanten les meves sabates blanques, m'encanten les meves sabates blanques. I camina que caminaràs, no, que només tenim 5 minuts. Camina que caminaràs i canta que cantaràs. En Pit no se'n va donar i va ficar les 4 potes dins. Bé, aquella cosa que mos ha passat a tots moltes vegades, que de cop fiques les 4 potes dins una enorme muntanya de maduixes. Sabeu de quin color li van quedar les sabates en Pit? Abans ho sabeu. Vermell. I va plorar en Pit per això? No. Clar que no, en Pit va continuar caminant i cantant la seva cançó. M'encanten les meves sabates vermelles, m'encanten les meves sabates vermelles, m'encanten les meves sabates vermelles, m'encanten les meves sabates vermelles.
I camina que caminaràs i canta que cantaràs, en Pete no se'n va donar i va ficar ses 4 potes dins una enorme muntanya de navius. Aràndanos. Sabeu de quin color li van quedar les sabates a en Pete? Blaves. I va plorar en Pete per això? No, clar que no. Va continuar caminant i cantant la seva cançó. M'encanten les meues sabates blaves. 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 I camina que caminaràs i canta que cantaràs. En Pete, pots posar un poc més aquí, perquè no ho veuràs lliure. En Pete no se'n va donar i va ficar ses 4 potes dins una enorme bassa de fang. Sabeu de quin color li van quedar les sabates a en Pete? Marró. Marró. I va plorar en Pete per això? Clar que no. Va continuar caminant i cantant la seva cançó. M'encanten les meues sabates marrons. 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 I camina que caminaràs i canta que cantaràs. En Pete no se'n va donar i va ficar les 4 potes. Ficar, no ficar, ficar. Les 4 potes dins un enorme poal d'aigua. I tot és marró, i tot és blau, i tot és vermell. Van desaparèixer. Sabeu de quin color li van quedar les sabates a en Pete? Blanc, però estaven un poc banyades. Va plorar en Pete per això? No. Clar que no. Va continuar caminant i cantant la seva cançó. M'encanten les meues sabates xopes. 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 I sabeu què mos diu en Pete amb aquesta història? Que és igual quantes vegades fiquem la pota, que continuem caminant i cantant la nostra cançó perquè tot va com una seda, perquè tot va com una seda, perquè tot va com una seda. Bé, moltes gràcies a tots. Ha estat una petita promo, que un poc més i mos allargam aquí fins les 10. Que diumenge estarem aquí, a les 5. Vos esperam a totes i tots. I fins llavors. Besitos! Fins diumenge! On li donem ara? Finalitzar.